L'any passat, el mal temps va impedir que l'Ametlla de Mar entrés al llibre Guinness dels Rècords. L'empresa de submarinisme Plankton Diving va intentar superar el rècord de persones fent snorkel al mateix temps, és a dir, fer submarinisme amb màscara i tub. Van aplegar 80 submarinistes, però el rècord està en 250. Aquest diumenge confien en aconseguir la fita. Sí, nosaltres esperem que sí. Ara ja tenim més gent inscrita que l'any passat, tenim molta més gent mobilitzada i tenim tota una setmana de marge encara, doncs, per donar-li canya a la difusió. I en realitat no són tantes persones, 250 persones en ple estiu. En el cas de la platja de Sant Jordi, que és la que està més plena de gent, doncs crec que no hauria de ser complicat aconseguir-ho. Nosaltres confiem en la gent i que vindran i que compliran. Bueno, el que és el rècord en si consisteix en estar durant 5 minuts dins de l'aigua, amb la careta, amb la màscara i amb el tub, vale? Sense treure en cap moment el cap de l'aigua. Com ens organitzarem? Tota la gent que vingui ens dividirem en grups de 50 i de fet hi haurà, perquè el rècord Guinness és molt exigent, hi haurà diversa gent que s'encarregarà de ser testimoni de que cada grup de 50 persones no aixequin el cap durant cap moment dels 5 minuts. L'últim intent de superar el rècord va ser aquest cap de setmana a Mataró. Per no tornar a fallar, l'alcalde de la Cala fa una crida als ebrencs a participar. Anem a fer un rècord, o sigui, no en som prous, probablement amb la gent que estem a l'Ametlla de Mar, una crida als nostres veïns i veïnes de les Terres de l'Ebre, doncs perquè també volien passar un diumenge a la tarda agradable a la platja de Sant Jordi amb el castell de testimoni. Qui vulga ajudar a superar un rècord i passar una tarda de platja té una cita diumenge a les 5 de la tarda a la platja de Sant Jordi. Només els cal portar banyador, una màscara i un tub.